ser a poc, perquè abans ho feia la Hilda, que era una senyora que vivia al carrer Major. Jo tenia el taller i quan feia més que més arreglar els vestits dels plens i les bates de guita i feia pedaços. I llavors venia al taller a buscar-me retalls per fer-ho. I esclar, aquesta senyora es va anar fent gran i quan hi havia vestits gaire difícils d'arreglar em deia, per què no m'ho fas tu? I a poc m'ho va anar passant. Nosaltres teníem un taller, sí, ensenyava a cosir i cosia per la gent. Quan venia a la Patum, per allà al gener ja començàvem, ja havíem de treballar. Primer fèiem arreglos, només. I després, el primer que vaig fer va ser els vestits de l'Àliga, que va ser molt divertit, perquè aquells nois de l'Àliga els agradava anar molt mudats i vam estar buscant robes i va ser maco, va ser molt maco. També vam fer camises pels geganters i coses així vam anar fent. Llavors parlàvem amb el regidor, que era de festes, i ens posàvem d'acord, sí. I també els de les comparses, Ells els agradava, doncs, decidir com ho volien i quines robes, i els hi deixaven fer. Era molt maco, i quan era la Patum, doncs, feia il·lusió. A més ens coneixia tothom, i ara ha caigut un botó, ara no sé què, i ens ho passàvem bé. Era molt divertit. Normalment a Manresa o a Barcelona, perquè, esclar, aquí a Berga no trobàvem gaire res. El que trobàvem a Berga, perquè hi havia Ca l'Eulàlia, els magatzems, ho compràvem aquí, però el que no trobàvem ho compràvem a Manresa o a Barcelona. Ens enviaven mostres, llavors anàvem a buscar el que els agradava. Els vestits de ple. Els vestits de ple, molt. És el més difícil. Perquè, a veure, jo llavors ja va començar la meva filla, el 2002, ja va començar ella a fer coses. I exactament el 2007 va ser quan ja s'hi va posar més. Llavors ho fèiem totes dues. I, per exemple, els vestits de ple, jo feia les cues, els escots, aquestes coses és complicat, costa de fer. Perquè abans els feia el Ferràs. I llavors nosaltres els vam començar a fer. No, abans no s'utilitzava. No. Jo diria que ni es coneixia. Aquí dalt, almenys. Amb la roba ignífuga costa molt més. Sobretot els vestits de ple costen més de cosir. S'ha de cosir amb agulles més especials. També ja tenim les màquines. Abans teníem les màquines més senzilles i ara ella ja té les màquines modernes ja. Però costa més, sí. Molts canvis potser no, però sí, el que és maco, doncs, que ara hi ha més dones que participen, perquè abans amb les comparses les dones n'hi havia molt poques que participessin. I ara és més maco. Hi ha més dones i esperem que encara millori això. Al mig no m'hi he ficat mai gaire, però sempre tant a la vora com puc. Però, esclar, ara tampoc puc estar tant a la vora, ja he d'estar una mica més apartada. Però vist totes les Patums que puc. A casa sempre les hem viscut.
Ai, em sembla que com ara, sembla que no hi canviaria per res. I penso que també és bo conservar les tradicions. Ens ho passàvem molt bé, això sí. I clar, la Patum és que quan sents la música ja és tot.